Bé, en aquest moment la Conselleria de Sanitat també està en contacte amb la Conselleria d'Educació per tal de facilitar al màxim la vacunació. La vacunació, com ha dit vostè, començarà a partir del dia 15, el dimecres de la setmana que ve. Rebrem a principis de setmana ja 150.000 dosis per a xiquets i xiquetes i a partir de dimecres començarà ja a posar totes les vacunes en tots els col·legis de la Comunitat Valenciana. Per a xiquets de 11, 10 i 9 anys, perquè en aquest moment sols tindrem 150.000 dosis i per tant començarem per als més majors. Posteriorment, a partir del segon enviament, que calculem que serà la primera setmana de l'any, a partir d'aquest moment se començarà amb els altres xiquets fins a 5 anys. En aquest sentit, n'hi ha associacions de pares i mares que sí que han valorat ja la decisió de que la vacuna se fiqui en els centres escolars i parlen de que els ha agradat que els pares podrien acompanyar els menuts en aquest moment. No sé si des de la Generalitat o el Departament de Sanitat, junt amb el d'Educació, s'ha tingut en compte que és un col·lectiu de xiquets menuts. Bueno, per supost que és aixina i se farà de la manera més humanitzada. Crec que els responsables de sanitat, les infermeres, els metges han demostrat durant tota aquesta pandèmia la seva actitud, més enllà de la professionalitat, la seva actitud humana, la seva actitud de responsabilitat cap a les persones i crec que no hi haurà cap tipus de problema. És evident que els pares i les mares són els que tenen que finalment autoritzar. Jo els demano que deixin, com en altres vacunes, que no és l'única vacuna que es posen als xiquets, hi ha moltes vacunes que es posen, aquesta és una més, i hi ha que posar-la perquè és l'antídot més important contra la pandèmia.